Bona tarda a tothom. Benvinguts a la sèrie de la Via Alpina, dia 1, on creuaré el país de Suïssa de punta a punta. He estat 2 setmanes de viatge per les Dolomites italianes, viatge camper, teniu vídeo al canal, i ara tiraré 2 setmanes més en creuar el país a peu de Suïssa. Hem començat aquí al llac Geneva, com podeu veure, vistes fantàstiques, i la ruta segueix durant, jo l'he programat amb 16 etapes, per totes les muntanyes de Suïssa fins al petit país de Liechtenstein. La seva capital, Vaduz, serà el final de la travessa. Aquí us ensenyo ara on he dormit aquesta passada nit. Allà he dormit a un càmping. Vaig arribar en tren des de Milà. Vaig tardar unes 5 hores i vaig arribar a les 6 de la tarda i vaig dormir al càmping. Aquest matí he anat caminant fins a Mont-Roux, que és on comença la ruta, i he solventat alguns temes que tenia, temes de la CIM i tal, els he gestionat a Mont-Roux. Llavors he sortit una mica tard, a les 12 del migdia he començat a caminar, i avui tenia per endavant 1.600 metres de desnivell positiu, no està malament, i n'he fet 1.000 ja. Sincerament, força fàcil, el camí està molt bé. De moment, dia 1. Jo espero que tots els dies sigui així, que el camí estigui molt ben habilitat. Però de moment molt bé, de moment els camins són bé, una pisteta de terra, sense pedres, però bé, ens trobem a penes a... No estem ni a 2.000 metres sobre el nivell del mar. Suïssa, un dels països més cars del món, ja ho sabem, així que intentaré creuar-lo de la manera més econòmica possible. Els que vau veure el vídeo d'introducció d'aquesta sèrie, que vaig fer a casa explicar una mica la ruta i per on aniria i la motxilla que portava, notareu una diferència, que és que no porto la motxilla que vaig dir que portava una motxilla de 25 euros de l'AliExpress, i us animo a que mireu el meu últim short, el meu últim curt, on explico com i quan se'm va atracar aquella motxilla. No em va durar, jo crec que ni 2 dies. A les Dolomites fent una excursió se'm va trencar, així que m'he hagut de comprar una altra. M'he comprat la Osprey Exos 38, una motxilla molt popular que molta gent té i que diu tothom que és una gran motxilla. De moment, dia 1, no em puc queixar. Parlarem en detall de la motxilla més endavant quan l'hagi provat més. Què més? Doncs he parat a menjar una mica i he anat omplint una mica d'aigua pel camí. De moment, cap problema. Calor intensa, pujada considerable, però bones vistes. Seguim la travessa. M'ha donat per anar al punt d'informació turística de Mont-Roux i l'he dit, mira, avui començo la Via Alpina, teniu alguna informació? I m'ha donat un mapa i una espècie de cartera, de fullet per anar fent estampetes com si fos el Camino de Santiago. I he estampat la primera, depèn de com vagis, la primera o l'última, no? La última estampa, en aquest cas, que és la meva primera, amb el símbol de Freddie Mercury, perquè aparentment Freddie Mercury havia viscut aquí a Suïssa. I res, el mapa l'he tirat. El mapa l'he agafat, l'he llegit una mica i l'he llançat perquè, a veure, en fi, ja sabeu que jo no sóc gaire partidari de mapes físics. Genials vistes de per on anirà el camí aquesta tarda i demà. I sobre el tema diners, vull que sigui un viatge bastant low cost, perquè Suïssa, com he dit, és un país molt car. I, per exemple, ahir em vaig prendre una cervesa i serà la primera, bonjour, la primera i última cervesa que em prengui fins a l'últim dia com a recompensa a Vaduz, perquè, ostres, quina clavada, m'ho imaginava, 4,5 euros una cervesa, i suposo que aquest deu ser el preu barat. Aquest matí també he pres 2 cafès amb llet i 2 croissants. Un d'ells força bé de preu perquè me l'he pres al McDonald's, 3,30, cafè i croissant. Però la intenció és estalviar, em prendré el cafè soluble jo mateix, i cervesa, doncs no prendré cervesa.
Objectiu d'avui, aquí dalt, potser aquí dalt, no ho sé, Rocher de Nayer, punt culminant del dia d'avui. No és el punt final, però és el punt més alt. Però explicaré una altra cosa que m'ha passat, que és que, com diuen alguns savis, els suïssos són molt primmirats. Què ha passat? Estava iniciant la ruta, primers quilòmetres, i em trobo una senyal de prohibit passar. Camí tancat. No era un camí de cotxe, era un camí era la via alpina. I em feia prendre una desviació que sumava uns 5-7 quilòmetres tranquil·lament. I jo, ostres, no vull. Així que he dit, bueno, a la merda. I he seguit el camí, ignorant les senyals de prohibició. Total, eren 500 metres. És a dir, si estigués tancat de veritat, doncs podia tornar, no? I què ha passat? Doncs que res. No era cap problema, simplement hi havia una espècie de pont que estava una mica trencat i ja està, però es podia passar perfectament. Sort que no m'he desviat. Suïssa és un país molt pulcre i els hi ha de tenir tot molt bé i això es nota. En lo bo i en lo dolent. Espectaculars vistes des d'aquí, uau! Doncs ja he arribat aquí, a Rochers de la Naye, o com es digui. Hi ha un bar que estava tancat, per sort, perquè si no encara hagués comprat alguna cosa. He de dir que fa força fresc aquí dalt. No grata sorpresa, la veritat, perquè pot ser que faci fred durant la ruta. Pot ser que faci fred en llocs més alts, aniré a llocs bastant més alts, i no m'agrada el fred. Però bueno, sí que és veritat que millor que la calor de baix, que estava suant, pujant com un porc senglar, doncs està molt bé, la veritat. Ara, on acampar? És un dels dubtes del dia d'avui. Avui toca acampar, avui no toca càmping ni res. Una de les opcions és aquí dalt, el que seria la muntanya aquesta d'aquí. Jo sé que aquí es pot, o com a mínim algú ho ha fet anteriorment. I l'altra opció era, veieu aquestes muntanyes que hi ha aquí? Doncs aquí a l'esquerra hi ha com una espècie de coll on és pla. Ara aniré a fer una ullada i si veig que és massa exposat, doncs aniré aquí dalt, que també és exposat, però sí que aquí ho ha fet altra gent, per tant, imagino que estarà bé. Vale, ara he parlat amb aquells nois francesos o francòfons tan simpàtics. No sabien el que era la via alpina, ho han buscat, han flipat, no sé què, però m'han dit que estan fent una espècie de ruteta i avui pretenen acampar on jo tenia pensat. Per tant, això és bo i dolent, perquè ells coneixen altra gent que acamparan allà, per tant, potser són moltíssims, potser som rotllo 10 persones acampant allà, cosa que no està bé. Ja veurem. En tot cas, si no, doncs a cap m'ho queda. Temple budista random aquí, molt random. D'acord, males notícies. La zona d'acampada havia de ser per aquí, o per aquí, però està ple de vaques. Just aquí ara no, però poden venir després, i està ple. Què faig? No ho sé. Vale, he vist que hi ha el granger allà. Vaig a parlar amb ella, a preguntar-li a veure si hi ha algun problema, o si no m'ho recomana, suposo, que acampi per aquí o què. A veure, les meves dots de francès. Bé, hem tingut sort, en primer lloc, perquè la dona aquesta parlava anglès. I en segon lloc, perquè m'ha dit que sí, puc acampar allà, que potser em molesta una mica les vaques, però que normalment estan tranquil·les per la nit i m'ha dit que allà és una mica pla i tal. Així que vaig a plantar la tenda i intentar que no se'n mengin el menjar, sobretot. Les vaques pirinenques no corren tant, aquestes estan molt a tope. Bé, doncs aquí és on passaré aquesta nit. Lo bo és que és molt pla. Obro la tenda. No sé si s'aprecia, no s'aprecia, però bé, és molt pla. Realment he trobat un lloc molt pla. Lo dolent són dues coses. Una, que està envoltat... És un camp de mines, això. Està literalment envoltat de tifes, però bé, ja ho diuen, no? Que la merda de la muntanya no fa pudor.
I el segon dolent és que tenim les vaques, de moment, potser es mouen després, aquí al costat. Això sí, les vistes absolutament genials. I no bufa tant de vent, aquí com a més enllà. Bé, doncs ja toca anar preparant el sopar, que serà el puré de sempre. I bueno, ja tenia ganes de recuperar aquesta rutina, com la Transpirinenca l'any passat. Bueno, per qui no ho sàpiga, aquesta sèrie serà com la Transpirinenca. És a dir, jo gravo, edito i pujo els vídeos en ruta. No m'espero a tornar a Terrassa quan acabi la ruta per editar i posar els vídeos. No. Jo els edito i els pujo en ruta. És a dir, el vídeo d'avui, que avui és 3 d'agost, el veureu demà 4 d'agost. Per tant, podeu seguir una mica la ruta en directe, quasi bé, no? I això és el que, en la meva opinió, ho fa emocionant. Espero que us agradi, espero que ens seguim. També seguiu-me a Instagram perquè aniré pujant reels sempre que tingui ganes. Demà hi haurà un reel. I els reels són més, doncs, vídeos curts, en vertical i en música, que és el que a mi em mola. Bueno, resum d'avui, no perdem les costums. He fet uns 21-22 quilòmetres amb 1.600 i pico de desnivell. Pas mal, que diuen en francès. M'he sentit bastant bé, el camí ha sigut bo. La novetat d'aquest any és que pujaré les rutes a l'Strava. Strava és l'aplicació que fan servir els runners i altres atletes, on pengen els seus entrenaments, les seves curses i tal. I això és el que faré. Per tant, el dia que jo pugi el vídeo podreu anar a Strava, no cal que teniu Strava, simplement entreu per la web i ja està, i podreu veure el que he fet realment, perquè una cosa és el que digui el mapi, que us ho heu de creure, i una altra cosa és el que marca l'aplicació que vaig servir per pujar rutes a l'Strava, que és una aplicació que, que es diu Ghost Tracker, que no gasta molta bateria, etc. Vale, en resum, refrescos d'avui, cap, cafès amb llet, 2, croissants 2. Últim dia ja d'això, sisplau, perquè em costa un ull de la cara. Caigudes cap, butllofes cap, ja aniríem malament si tingués una butllofa el primer dia. Què més? Pluja 0. Animals salvatges 1. He vist una marmota. Aquí dalt hi ha una espècie de zoo de marmotes, cosa que jo pensava que era com... Jo pensava que era de fusta, aquesta marmota. Però l'he vist i després, ja quan m'he tornat a fixar, ja no hi era. Per tant, era una marmota de veritat. Curiós. Poca cosa més a dir. Vegades que he perdut el camí, cap, perquè a Suïssa està superben senyalitzat. No com als Pirineus, que... Els Pirineus el problema és que hi ha tantes rutes que a vegades et perds, perquè no saps molt bé per on anar. En canvi, a Suïssa potser no hi ha tantes, perquè les muntanyes són diferents, no ho sé, i a més et fica clarament via alpina cap allà. Per tant, crec que serà molt fàcil seguir la ruta i no em perdré. Vale, fins demà. Espero que compartiu el vídeo amb els vostres amics i intentaré sobreviure un altre dia en aquest país tan car, perquè... ¡Ladrones! ¡Ladrones! ¡Sou una colla de ladrones! ¡Ladrones! Actualització a les 10:15 de la nit. Perdoneu que ens segui la cara, però estic transportant una bossa de merda. Actualització. Hi ha hagut una macrassa. És una cosa que no havia passat mai a la vida. Ni conec a ningú que l'hagi passat. De cop i volta se'n comencen a... Ja estic al sac, mirant el mòbil. Se'n comencen a apropar les vaques, però 30 vaques al voltant de la meva tenda. Hòstia puta. I feia, perquè s'anessin, no s'anaven. I... hòstia. Es fiquen com agressives i me'n vaig corrents i bueno, vaig cap a la granjera i li comento que el que està passant, que què puc fer? I diu, no, tranquil, les vaques no fan res. Tenen curiositat. I bueno, ja s'aniran, tal. I dic jo, merda, saps? Aquesta dona no entén el que està passant. Torno a les vaques i comencen a córrer cap a mi. Rotllo estampida, rotllo com si em volguessin aplastar. Totes, les 30. I jo, i quan s'apropen a mi, pues, corrent, pues, quan jo faig el pues, ja no m'atropellen, saps? Van cap a una altra banda.
Total, arribo a la tenda, intento anar recollint, tornen les vaques, les he d'espantar, estan un munt de vaques al meu voltant. Bueno, al final aconsegueixo recollir tot i aquí estic. Danys soferts. Aquesta és la bossa del menjar. Sí, com podeu veure, una bossa estanca, no sé si l'intre estarà bé, però el fora ja sí, la podia rentar, però no, ja està partida, ja està. Punt 2. La tenda estava com molt mullada, no sé si és de l'humitat o les vaques l'han llapat o el que sigui. La resta diria que ho tinc tot. Llavors, doncs res, he hagut de recollir i me'n vaig a un altre lloc. Bueno, torno enrere a veure si trobo algun lloc per plantar. Mare meva, tia, quina macrassa.